la volta al món a peu. Dia 97. Anem a veure aquestes vistes. Increïble, Increïble. Què tal? He dormit bastant bé, Sentia uns sorolls i no, crec que era el vent amb la tenda o els arbres, però no. Perquè he sortit a veure si hi havia algun animal, no hi havia res. Molt bé, tu, he fet el cafè ja aquest matí i m'ha agradat en aquest lloc que m'he quedat una estona. Són les 8 o així, una mica tard, però no passa res, tu, perquè també s'ha de gaudir una mica. Soc de Can Costa despertar-me d'hora, en aquesta volta al món a peu. Normal, tu, vaig cansat. Val? Avui muntanya. Problema, la bateria. Jo no sé si em durarà, Ho intentaré. Petita desviació per anar a veure aquesta església i el mirador que deu haver-hi. Aquest candau, què significa? Vull dir, sí que es pot entrar aquí perfectament, mira. Iop. Hop. Guapíssim, Mireu. Veurem on hem acampat aquesta nit, a veure si es veu. Està, mira, sí, aquí. Aquesta caseta d'aquí al mig, sí. Aquí estava. De fet, es veia la llum de l'església aquesta, es veia tota la nit il·luminada. Imagino que no es podrà entrar. No ho farem, no? És lleig, no? Tocar la campana. No ho farem. Està tancada, efectivament. Mireu quin poble hi ha. Penjat d'aquí, d'aquest penya-segat. I el tema aquest que us vaig comentar ahir. Molt guapo avui amb la llum del sol. Bueno, veig aquí un endoll. No crec que funcioni, no? No, no funciona. Aquesta llum s'hauria d'encendre. Llàstima. Bueno, ha arribat al primer petit poble. No sé si arriba al poble, això. I bé, acabo de començar, porto 2 quilòmetres i veig que hi ha cebes plantades. I què em recorda això? Els calçots. A vegades em pregunten quin menjar trobes a faltar, Enric? Els calçots, les calçotades, tu. A casa meva feien moltes, les fèiem a casa i estava genial. I a més m'encanten els calçots, fèiem la salsa nosaltres, també ho fèiem tot. Vaig a intentar preguntar a algú a veure si em deixa carregar la bateria. Soc un yonqui de l'electricitat. Dobar dan. English? No. I'm hiking. Yeah. Istanbul. Istanbul. No. Touch? Yes? I have. I'm així. Hvala. No venia ben preparat i no havia descarregat offline l'idioma croat, serbo-croata, i quan he tret el traductor de Google per parlar amb ell, perquè tenia ganes de xerrar i no parlava anglès, ja no funcionava perquè no tenia prou cobertura aquí. Però bueno, al final doncs que em quedé una estona aquí i esmorzo de mentres. I els gossos mireu on estan. Aquí, a veure si cau una mica de búrec. Tenim aquest que fa molt de soroll mentre respira i aquest que estava aquí esperant i ara s'ha apalancat. Hola. Vaja, m'he quedat mitja hora. Jo pensava que carregaria bastant a full, però no sé si és que deuen tenir una electricitat amb una tensió més baixa o el que sigui, però mireu, només el 47, crec que estava
Devia estar al 40 o al... no ho sé. Hauré de tornar a parar a una altra persona si em trobo a demanar carregar. Us en recordeu que us vaig dir que Montenegro era un país molt segur? Mireu, un cotxe amb totes les portes obertes i ningú aquí al voltant. Home, suposo que hi haurà algú a la casa, però... I no passa res, tu. I el deixen aquí obert i ja està. Caravana hippie abandonada a lo Into the Wild. Ja n'he vist unes quantes d'aquestes. I aquí, a veure com interpreteu aquest cartell. Bé, aquí hi ha una església. Això no sé què dimonis vol dir. Això vol dir que hi ha plantes, bueno, a tot arreu hi ha plantes. I aquest què vol dir? Que, bueno, això és tant per excursionistes experimentats com per passejadors. Entenc que és això, el senyal. $400 i pico de SNI positiu ja. Uf, dia... Estem a hivern encara, però dia calorós, eh? Jo no m'imagino què pot passar quan arribi l'estiu. Bueno, sí que m'ho imagino. Una suamenta brutal. Per cert, m'he posat la samarreta al revés i no me n'he donat compte. Bueno, realment és igual, no? És el mateix. Molt bé, estic arribant a l'església on tenia pensat acampar ahir. Us en recordeu que us havia dit que tenia aquesta opció. Doncs, bueno, al final, sí, hagués arribat a les 6 i pico, aquí tot fosc. Sort que em vaig quedar al refugi aquest. I pel que veig, hi ha un parell de cases. Vull dir que també sort que no vaig venir perquè si no m'haguessin deixat d'acampar, hagués tingut un problema. Estic sentint un gos, veig un garatge aquí obert. Bueno, potser no m'hauria d'apropar gaire. Hi ha dos gossos grans. Crec que estan lligats, però no surt ningú. Trobo aquí una espècie de licor fermentant i aquí l'aigua en la que confiava que hi hagués per restablir-me així, sí que hi ha. Creieu que és potable o l'he de filtrar? Normalment les aigües que surten així amb una aixeta venen de la canalització municipal i són potables. M'arrisco o què? He vist un tub que pujava cap aquí i entenc que és de l'aigua de la canalització municipal. No ho sé. Bueno, al final la filtraré, per si de cas. Bueno, pels que sou nous, això és un filtre d'aigua, d'acord? Això filtra el 99,9% de bactèries, no filtra virus, però bé, normalment el que et posa malalt són les bactèries. I bé, ho he fet servir a totes les travesses i mai no m'ha passat res. Simplement consisteix en omplir aquí, llavors fiques així, llavors pots veure, hi ha dues opcions. Una, o veus directament des d'aquí. Ara fa temps que no es fa servir, a veure que no estigui obturat. Funciona. Bueno, i la segona manera és treus el tap aquest i filtres així. És una mica lent, però, en fi, és la manera més segura. Doncs ara, qüestió de filtrar això a l'ampolla. Val, aigua filtrada. Fa estona que el bosc gorda i no veig ningú. Jo crec que la gent deu estar treballant, on sigui. I bé, he descobert que l'aigua d'aquesta font la bomben des d'aquí amb aquella bomba, no? I de tant en quant doncs, fa brrr i puja l'aigua aquí, quan ja està una mica buida. Allò va endollat i he tret l'endoll i he endollat la meva bateria. Després ho torno a apretar, evidentment. De mentre que està carregant, aquí a l'església aquesta, que al Google Maps deia que hi havia uns frescos, bueno, he vist una imatge que hi havia uns frescos a dintre bastant guapos, així que, bueno, provaré a veure si està obert. Està obert? Ostres! Ostres, aquí hi ha material per fer... Bueno, aquí hi ha un... Aquí hi venen sovint, perquè hi ha les vestimentes del monjo. I sí, tu, uns frescos, bueno, no crec que siguin molt antics, no? Deuen ser contemporanis, suposo, però... Uau! Increïble, no? En aquest lloc aquí random. Uau! Ostres, tu! Que confiada és la gent aquí, Flipo. Mentre carrega la bateria, us he de confessar una cosa, que és que avui és el dia 97, no? Doncs els 96 dies anteriors he anat cada dia
a fer aigües majors a un lavabo, a una tassa o a un forat al terra d'aquests que tenen a Itàlia. Sí, cada dia. No he hagut de fer cap dia a la muntanya, excepte avui. Avui serà el primer dia, no passa res, no hi ha cap problema. La dinàmica és la següent. Tu treus la part de baix de la roba, fas les teves necessitats, evidentment lluny de qualsevol casa, lluny de qualsevol camí que no se't vegi, i un cop ho has fet, per estalviar paper, no haver de portar un munt de paper a sobre, amb aquesta ampolla, fas així, apretes, fas així, et neteges el pompis d'aquesta manera amb aigua, i així després has de passar un parell de trossos de paper i ja està. Ho he fet 1000 vegades i és molt més net que fer-ho només en paper. Val, a veure, s'ha carregat ràpid, ja comença a ser hora d'anar tirant. Ostres, tu, aquesta sí que va ràpid. 93%, tu. Genial, tu. Vídeo salvat. Molt bé, ja em vaig per fi. Ben alimentat i amb la bateria ben carregada. Perfecte, dia salvat. Una altra cosa que he fet... Maleït gos. Una altra cosa que he fet mentre esperava que es carregués és col·locar-me a les polaines. Bé, us explico, pels que sou nous al canal, en les altres travesses, si les anem a veure als vídeos, faig servir unes polaines per les pedres. Les polaines és una cosa que normalment es fa servir perquè no entri la pluja, però hi ha unes polaines especials que no serveixen, no són impermeables ni res, sinó que serveixen perquè no tinguin pedres a la sabata. Això ho he fet servir a totes les meves travesses i ara feia dies que ho estava trobant a faltar perquè, a pesar de portar pantalons llargs, m'entraven moltes pedres. Llavors li vaig dir a la meva amiga Laia, que té alguna mica de material meu que li vaig deixar per si me l'havia d'enviar per alguna cosa, li vaig dir, envia'm, fes-me arribar les polaines, i sí, vam aconseguir que me les fes arribar i ara les he instal·lat. A veure, us explico, això com va. La majoria de polaines tenen una cinta que va per sota de la sabatilla i així és com s'ancla. Clar, aquesta cinta, si la portes per sota així, a mesura que vas caminant vas destruint-la. No he provat mai aquest sistema, però jo pel que he llegit, doncs s'acaba fent malbé. És normal, vas trepitjant sobre d'ella, es trenca. N'hi ha unes, que són les que tinc jo, que van amb un velcro. Aquest velcro es connecta darrere la sabatilla i una espècie de pin, una espècie de ganxo al davant. El ganxo no és necessari perquè al final no se surt. Què passa? Les meves sabatilles, les Icebook, no tenen aquest velcro i ningú les té. Però les Icebook tenen una cosa bona, que és que la part del darrere són de plàstic. Una mica de plastiquet. Llavors és fàcil enganxar-li un velcro, que és el que he fet. Vaig aconseguir a Split adquirir uns velcros i, doncs res, he agafat una mica de superglue, que tinc superglue, i l'he enganxat al velcro. I, l'he apretat una mica, l'he esperat que es sequés, i ja està, tu. I per ficar la polaina, doncs això, connectes el velcro, fiques la polaina com si fos un mitjó, després la sabatilla i connectes el velcro, i per davant i pel darrere, i així estic, tu. Perfecte. Amb unes altres sabatilles que havia tingut, la part del darrere no era així com de plàstic, era com de tela, i costava molt més que s'enganxava el superglue. Però amb les Icebook perfectes. Per cert, una cosa que jo volia fer era comprar-me unes polaines noves per AliExpress, perquè aquestes només les venen per AliExpress. Però resulta que no hi són. Crec que o s'han esgotat completament, o ja no les venen, ja no les fabriquen. Si algú sap on són, per si aquestes se'm trenquen o el que sigui, perquè crec que ja no les fabriquen, no ho sé, aquest tipus, de velcro al darrere.
Refugi guardat aquí sota. Bé, són les 14:20 i no porto ni 13 quilòmetres. Vento, no va passar res. Estic gaudint molt, camí molt maco, floretes... No m'he trobat a ningú, cap animal, cap persona, cap res. Seguim fins on pugui. Magnífiques vistes de l'Adriàtic aquí. I camí molt plàcid, molt maco. Aquí tenim un refugi lliure. Encara no és hora d'anar a dormir, però anem a fer-li una ullada. Tenim aquí un banquet. I aquest és el refugi lliure. Home, millor el d'ahir, sincerament. Aquest, bueno, es podria en cas d'emergència, però massa humit, massa petit. Bueno, només en cas d'emergència. Ai. Seguim. Bueno, què? He fet bé venir per aquí dalt o què? Què em dieu? Ostres, tu! Brutal! Mira, tot el dia caminant, la majoria dels plànols que he gravat avui eren per camins així entre la muntanya, però, ostres, tu! Que bèstia! Que bèstia aquesta badia, tot verd. Res a dir, no? Sense paraules una altra vegada. I per si no n'hi havia prou, girem la vista i pum! Les muntanyes nevades de Montenegro i Albània potser ja, cap a aquella direcció. Brutals, Canvi de paisatge, de cop i volta pins, i tenim aquí un altre refugi lliure. N'hi ha molts, aquí a Montenegro, pel que veig. Anem a entrar, a veure. Està aguantat per un tornavís, m'encanta. Aquí sí que m'hi quedaria, tu. Aquest és el típic refugi lliure del Pirineu. Bueno, més o menys. Així com cotrillo, una tauleta, una llar de foc, cadires... Bueno, el terra és de terra, però en pitjors llocs he dormit, tu. Però no em quedo, No em quedo perquè són les 4 i encara vull avançar més. Moltes coses avui, Mireu quin sender més guapo aquí al costat d'aquest, bueno, aquesta caiguda. I al fons veiem, crec que és el llac més gran de Montenegro. No hi passarem, així que crec que és l'única vegada que el veurem. Hi ha unes muntanyes de fons. Guapíssim. Actualització 5 de la tarda. Bueno, no arribaré on tenia pensat perquè, mireu, el camí és difícil, Mira, just ara estic caminant per un camí fàcil, entre cometes, però hi ha estones que es va complicant. No ho estic gravant tot, és que trobo que ja estic gravant molt i aquesta última estona no estic gravant, però hi ha trossos increïbles, amb verd, murs de pedra seca, sortits del no-res, perquè aquí estic enmig del no-res. Total, són les 5, per tant, d'aquí una mitja hora se'n va el sol i d'aquí uns 3/4 se'n va la llum. I vol dir que hem de començar a buscar punt d'acampar, però necessito aigua. He agafat aigua aquest matí, però no pot durar tota la nit ni demà. Hi ha una icona al mapa d'Aixeta d'aquí a 2 quilòmetres i és el meu objectiu. Problema, en principi l'aixeta aquesta està enmig de 2 cases. I això vol dir que en principi no podré acampar allà. Bueno, ja m'ho muntaré d'alguna manera, ja veuré què faig. Bé, el que diu el mapa, ja hem arribat aquí, el que diu el mapa del tema de les cases és fals. Evidentment aquí no hi ha res ni ningú perquè estem enmig del no-res. Potser algun dia... bueno, sí que hi ha algú. És una petita construcció. No crec que visqui ningú. Allà la tenim. Bueno. Ara és qüestió de trobar la suposada aixeta o font o el que sigui. Perquè si no, m'arremiau. Ok, si l'aigua que se suposa que hauria d'agafar és aquesta d'aquí,
perquè això al final és un dipòsit d'aigua. Ho portes clar. Val, bueno, tenim dues opcions, o seguir fins a buscar una altra font, o que ja és tard, una mica complicat. Opció 2, trobar un rierol i filtrar-la, perquè l'aigua aquesta també, o sigui, el filtre aquest serveix per això, per filtrar els rierols. Fa estona que no veig cap rierol, per tant complicat. I 3, aguantar amb el que tenim. És prou, jo diria que per aguantar una nit diria que és prou. Deixeu-me avaluar. Val, tinc aquesta que no tenia clar aquest matí si l'havia d'omplir o no per carregar més pes, sort que l'he omplert. Són 750 mil·lilitres i aquí queden uns 25 mil·lilitres, potser en total 1 litre suficient. Veig just aquí davant d'aquestes dues cases abandonades o dipòsits d'aigua, el que sigui, hi ha aquest prat tan maco i que em servirà per acampar. Tot això està abandonat, tot el que he vist avui està abandonat, excepte el que he vist al matí, però algun dia van ser camps, algun dia aquí hi havia gent, però suposo que era massa complicat arribar i no era productiu. Però no he parat de veure murs de pedra seca i antics camps ja devorats per la malesa per tot el dia. Bé, 24 quilòmetres i 1.160 de desnivell positiu, o 1.100 i pico. Avui el camí era complicat, m'he despertat tard i he parat bastant amb la família aquella, amb aquells que m'han deixat carregar i després els que li he robat l'electricitat a la bomba. Bueno, però ha estat bé. Avui un dia molt divertit pel tema aquest de he començat i he acabat a la muntanya, és a dir, dia íntegre de muntanya aïllat de la civilització, ja m'enteneu. Molt divertit, molt entretingut, una mica neguit, estones també, clar, quan vas sol tantes hores que no m'he creuat a ningú, que et pot sortir qualsevol cosa, sembla una mica neguit, però bé, molt bé. No he vist cap rastre animal, bueno, alguna petjada potser, no? Però res. Ocells, tal. Molt bé, la veritat, molt bé. Sort, m'ha salvat l'endoll aquest, perquè si no, bueno, hagués pogut gravar els vídeos, però no podria editar-los ara. Llavors, ho hauria de fer demà, bueno, no passa res tampoc, Un cafè, cap refresc, he parlat amb una persona, que és l'home aquest, i 0 euros gastats. Avui no hi ha hagut consum. Molt bon dia, ha estat molt bé desviar-se, encara que hagi avançat poc, i de tant en quant ho farem això. Bona nit.